arriba ja a la competició, quines són les sensacions abans d'aquest primer partit de Lliga? Són bones, bueno, ens queda molt per millorar, però bueno, estem en la línia, perquè estem en la línia, l'equip el veig bé, físicament doncs estem creixent setmana darrere setmana, tàcticament també, bueno, esperem que a poc anem siguent competitius i podem arribar a aquests partits doncs, amb el millor nivell competitiu que puguem. Això més s'ha de fer a partir de la defensa, és a dir, en la Lliga Catalana encaixeu més de 100 punts tant contra Barça com contra Penya, l'altre dia en Manresa 91, el dia del Barça també deies allò, no?, de que estaves una mica enfadat amb aquells 104 punts que us van fer. Sí, bueno, no serem un equip que encaixi pocs punts. No serem un equip que encaixi pocs punts perquè la nostra idea és jugar ràpid i quan juga ràpid l'altre equip té més possessions. Quan té més possessions, bueno, té l'altre equip, doncs més opcions té d'anotar. Nosaltres també. Però sí que en alguns aspectes doncs, hem de millorar i per això estem en el dia a dia, no?, treballant aquestes situacions i treballant aquests aspectes i no sortint-nos molt del guió per millorar aquestes coses bàsiques, sobretot coses bàsiques. La pretemporada com la definiries? És a dir, com si era el que tu volies, no quant a resultats, sinó quant a progressió? Jo crec que ha sigut bona, normal, ja ho he comentat diverses vegades, som molts jugadors nous ara en la Lliga, tenim bàsicament un jugador que ha jugat en aquesta Lliga, és el Quino Colom, bàsicament, els altres com a molt un any, tenim més jugadors que han jugat a la Lliga i això doncs és difícil, no? És difícil perquè s'han d'adaptar, alguns perquè venen de fora, altres perquè venen de categories inferiors i no és una situació fàcil. Però jo crec que bona. Bastant, hem sigut bastant competitius, estem agafant les coses, que no són fàcils, no? Entrenador nou, amb una mentalitat nova, moltes coses noves per ells, tant a nivell tàctic com a nivell personal, no? Bueno, i jo crec que no ho hem portat malament. Ara, ens queda molt de camí per recórrer. Per tant, amb tot això que dius, quan creus que veurem el bàsquet Girona que vol salt de camps? Quan abans puguem. No puc donar una data perquè si ho sapigués seria un adiví, no? Probablement no estaríem parlant aquí avui, però bueno, quan abans puguem. Passa que són coses que triguen, són conceptes de joc, són maneres de fer les coses que no, bueno, no s'adquireixen, no s'aprenen d'un dia per un altre. Són sessions d'entrenament, hores d'entrenament, sessions de vídeo, hores de tècnica individual, tot això va sumant i haurem d'esperar, no?, que aquests jugadors, doncs aquesta capacitat cognitiva que tinguin, doncs sigui bona, no? Hi haurà jugadors que ho aprendran abans i altres jugadors que trigaran més en aprendre aquell concepte o aquesta manera de fer o aquesta manera d'entrenar o aquesta manera de jugar que volem fer, doncs. Bueno, doncs poc a poc. No? La putada és haver de fer tot això entremig de la competició, no? Perquè clar, que després ja hi hauran d'haver resultats, no? Ja vaig dir, m'agradaria tenir un mes i mig més de pretemporada, però malauradament així és la competició, no? Això és, així és la Lliga, així està muntat i hem d'estar, bueno, hem de ser capaços de créixer durant la competició. No centrar-nos molt en contra qui juguem, sinó centrar-nos més en què hem de fer nosaltres, com ho hem de fer nosaltres, i anar millorant. Jo crec que serà la manera. De l'altra manera, si ens mirem molt qui tenim al davant o què hem de... i ens volem adaptar massa, doncs anirem donant toms. D'aquesta manera crec que anirem sempre amb la mateixa línia, que al final és tenir aquesta identitat. I aquesta identitat ens donarà a ser competitius. I ser competitius, doncs probablement en algun moment ens ajudarà a guanyar. Però relacionat amb això, encara que dius que no t'hi vols centrar en qui teniu davant, el primer partit és molt exigent, tant pel rival, per jugar allà, amb quina mentalitat l'has d'afrontar? Digue'm algun partit que no sigui exigent de la Lliga. Algun equip que no ens exigeixi, no? Sí que, clar, un equip Eurolliga, també en pretemporada, molts jugadors nous, no? Bueno, tots els equips ens ho posaran molt difícil. Bàsicament, perquè si fessis aquesta pregunta a un altre, als rivals nostres, doncs poder et contestarien de manera diferent, no? Molts jugadors nous, bueno, i nosaltres som el que som, estem on estem i ens hem de centrar en les nostres coses i no molt en els rivals, molt en els rivals, que tots són bons, No, aquí no hi ha rivals dolents. Salva, sobre dos jugadors en concret, un és Brown, com està? S'està disponible per jugar aquest cap de setmana i l'altre és Juan i Marcos. Com veus la seva adaptació a l'equip?
Doncs sobre el segon, Juani, doncs, bueno, crec que està molt a la línia, no, del que volem. Li costarà, perquè com ell ve d'una categoria inferior, ve de l'Alep, és un salt gran per ell, és un salt gran físicament, sobretot, perquè al final, bàsicament, la diferència és física, en els nivells de contacte, en els nivells d'exigència, no? Però crec que pagarà el seu peatge i hem de tenir paciència amb ell. Hem de tenir paciència, hem d'estar tranquils, hem de confiança que el noi vagi creixent, igual que tots els altres que venen d'altres lligues i els que porten aquí un any i bueno, hem de fer un passet endavant i a poc a poc anar creixent. Esperem que, i estic segur que ens ajudarà ell i tots els nous que tenim. I sobre el Brown, no sé si... I sobre el Markel, bueno, estem pendents de la seva evolució. No puc dir gaire més cosa perquè és que no ho sé. Intentarem, no?, que si pot ser que estigui en condicions d'ajudar-nos a competir. Quan? Dissabte, dijous, no hi ha una data. No hi ha una data. Sobre aquest cas, quin és el problema o la lesió que té? Se la va fer aquell dia amb el Barça? Sí, es va lesionar, té una lesió al peu, i bueno, suposo que si pregunteu al club, als serveis mèdics, ells es podran donar més explicacions. Jo no... De temes mèdics no controlo, no en sé, i, però bueno, de moment estem en aquest punt d'evolució d'incertesa que no ha entrenat. No ha entrenat avui amb el grup. Uh-huh. T'emportes el jugador vinculat? Doncs no ho sabem, també. Dependrà una miqueta de l'evolució del Markel. Si veiem que necessitem un jugador més, doncs vindrà. Si som 12 jugadors, que som 12 en plantilla, i tenim la plantilla tancada, doncs jo crec que serà bo per ell també, que si juga l'equip Eva, doncs que jugui minuts, que participi amb el seu equip, i que el farà créixer, no? I el farà millorar, això. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Thank you.